هي كتقلع ما صعب. ترك نعس. Avui estem al Can Redó, en tots els habitatges socials, visitant les obres que s'estan fent de reurbanització dels carrers. És a dir, que quedaran, se faran nous els carrers. Ja Emma ja va fer una actuació per canviar tot el clavegueram i el que va per davall terra. Ara s'està fent per part d'infraestructura aquesta actuació. Urbanisme també ha donat ajudes per rehabilitar edificis. Per tant, amb aquesta intervenció ja serà més d'1.200.000 euros el que haurem invertit en els habitatges socials. És una zona amb moltes necessitats i l'Ajuntament està fent la seva part. Ara el que se fa és arreglar tots els carrers públics, fent totalment nou tot el que és el terra, com són també la il·luminació i plantant arbres allà on es pot. I també després, quan això acabi, s'arreglarà l'espai que va deixar el solar, després d'esbocar el bloc 8, va quedar un solar que també urbanitzarem, igual que ja se va urbanitzar que tenim del bloc 12. No? O sigui que l'Ajuntament està complint tot el que se va comprometre i espero que amb això ajudem al canvi del barri a la millora. No? Si milloren l'espai urbà, també ajudem a que es modifiquin i es millorin els edificis privats, però bé, tot això a poc a poc i amb un treball d'anys jo crec que anirà canviant el barri. Nosotros lo que trabajamos ahora, sobre todo en las zonas peatonales, son por los ejes cívicos y las plataformas únicas, ¿no? Y también con el tema de la accesibilidad, que sean totalmente accesibles. Luego yo creo que también la zona requería una intervención de lo que es el material del pavimento, que fuera más duradero y que fuera mucho más fácil el mantenimiento, para que pudieran pasarlos perfectamente, sobre todo la limpieza de malla, la recogida de trastos, de basura, y que se hiciera de una manera mucho más accesible, mucho más fácil. Hemos trabajado en coordinación con Urbanismo y con Maya para llevar estos temas adelante y yo creo que el resultado lo iréis viendo. Ahora es verdad que falta, se inició una primera fase, ahora falta toda la fase de los viales y acabaremos con el solar del bloque 8, que es donde haremos la intervención similar a la del anterior bloque, que era el bloque 12, creo, si no me equivoco, que era donde se hizo ya la intervención a principio o a final de verano, que cuando entramos nosotros ya en la siguiente legislatura. Puedo decir, pues sobre todo se ha trabajado en la durabilidad y en el tema de la accesibilidad muchísimo con los materiales. Si veis, no se pone en el panot lo que es la típica acera, sino que lo que se hace es un asfalto que luego se pule para que tenga mucha más durabilidad, que es un poco parecido al que hay en la zona dura del solar del bloque 12.